los drones, Miguel. Eso sí que es una máquina. No sé. Al principio es muy mal, pero ahora ya está. Está cansado. Está cansado de tan pan y de tan... A ver si bota el jeep. Mira, mira. A la hora. Solo está. Madre mía. Ya está pinchado. ¿No? Ay, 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 yo no me pasaría la olla de ¿eh? I aquell que està tan net de sota. Si este era veritat. I si es desfrena o algo. Sí, sí, sí. No lo rollo, no. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Ya que llamamos ya, no cabrón, nunca me he dado. Molesta. Molesta. Bueno, moleste, pero. Ahora veo el daño. Poco la mierda. Sí, el daño. El daño y el todo el piso. Ah, vale. ¿Quién es? El rancho de los dos. Fíjate aquí que brilla tanto. Polina, que tiene increíble. Com si remi amb la mà fora i tot. Aquest és el que fas. Però aquest és dièsel, no? Però no és el que portava la tia. És un 300 de això. No, la tia era aquí, oi? Sí. Era com un tractor. La tia era blanca. És la mateixa. N'hi havia un de verd, també, em sembla. Gira ara, gira! Com si res. Crec que la fanguera està. Sí, sí. Què? Res. Els cacs. El tubo d'escape no està també sota terra. No, funciona, eh? Té un snorkel. Mira que guai aquest. Com el doblegui. Això sí que és un perill. Hombre. És snorkel més guapo que té. Mira. Què quedar-se allà sota? Ah, no, és molt terra. Que tenia que vols... Ui! Preu el cap, preu! Sí, ara t'ho quedat aquí, vaig. Ja t'empenc per aquí. Vés al revés. Ja, papa, aquest és el Santana petit, petit. Aquest era el petit. Que pensava jo que era el teu. No és igual, mira els que poses rampes. Ja no és divertit. Una cabra de tanta, papa.